El significat d'aquest guardó per nosaltres és un reconeixement al qual, amb aquestes quatre generacions que portem, que van fer un gran esforç amb aquest tipus de comerç que és absolutament singular. Para nosotros conseguir este premio representa muchísimo porque atrás del concepto de mariposa negra hay muchísimo trabajo. Aquest guardó és un homenatge a la feina iniciada en la meva mare que ara continua en el meu fill. El que representa aquest guardó per nosaltres, a part d'un immens honor, és una gratificació a la feina que portem feta. Destacar d'entremig de tantes propostes bones és un immens plaer. Solament desitjo llarga vida al comerç.